tracta un dels elements del seguici festiu més estimats pels petits de la casa. I és que l'aspecte actual de la mulassa s'ha mantingut pràcticament inalterable des de mitjans del segle XVIII. Pesa 110 quilos i és portada per 4 persones. Precisament, molts nens i nenes van poder... Tornem a estar novament aquí a la plaça del Mercadal per explicar-los, podríem dir, el tram final, ara ja sí, d'aquesta vigília de Sant Pere. En aquests moments, com poden veure, els festius retornen cap a la plaça del Mercadal després d'haver anat fins a la Prioral. A la Prioral en aquests moments encara es realitza l'ofici de completes, però d'aquí pocs minuts serà quan retornaran novament les autoritats i la resta de formacions fins a la plaça del Mercadal. I precisament els originals també es poden veure en aquesta recent inaugurada exposició del Museu de la Plaça Llibertat. Els japonesos i els negres van ser fets